L'exposició Domènec ni aquí ni enlloc és un projecte que recorre quins són els eixos principals del treball de Domènec. És un treball, sobretot, que té una part molt important de recerca i d'assaig crític que es materialitza en el que trobem a les sales, que són una sèrie de projectes que es formalitzen a través d'instal·lacions, escultures, fotografies, postals o diferents suports. És un recorregut sobre tot el que són els impulsos i eixos centrals del projecte modern. Els impulsos, sobretot, centrats en desitjos de transformació de la societat, una societat que ja necessita altres condicionants i que, sobretot, en la qual comença a veure's l'empenta de les classes populars. Les classes treballadores busquen el seu espai, afloren i demanen uns canvis a través de revoltes que encapçalen ja ells, que no són revoltes encapçalades ni pels governants ni per la burgesia, sinó per les pròpies classes treballadores, en les quals destaquen unes demandes de millores de condicions de vida i, sobretot, d'un rerefons de transformació de quin és el projecte social que s'està vivint. El títol, ni aquí ni enlloc, és un títol que fa referència a la paraula en grec, en lloc, que és aquest espai d'utopia, del no lloc, la impossibilitat, un esdevenir perpetu, aquesta condició implícita d'irrealització que comporta. El treball de Domènec, sobretot, analitza, com deia, els impulsos i fallides del moviment modern, la distància entre l'utopia i la realitat social, és a dir, què és el que condiciona també, quan parlem d'història, què és el que condiciona la memòria i l'oblit, què és el que recordem, com ho recordem i per què, però també què és el que no estem recordant. Bé, a l'exposició té un recorregut més o menys clar, però l'espectador pot fer el que vulgui. Però sí que té com una peça que comença i una peça que acaba com molt, molt ben definides. La primera peça que trobem és Voyage en Icarí. Que vaig fer el 2012 i és una intervenció efímera, una intervenció temporal que es va fer a l'espai públic de Figueres i és un treball, en certa manera, un homenatge als icarians que en un moment donat decideixen intentar construir una societat nova, una societat d'utopia, una societat igualitària, sense propietat privada, sense dominació, sense explotació, i viatgen cap als Estats Units per intentar construir aquesta utopia que finalment no funciona i és un projecte efímer. Tenim doncs, una sèrie de peces que es diuen Conversation Piece, que agafen com a casos d'estudi diferents edificis, com el Narconfim, la Casa Bloc, del Gat Pac, del barri de Sant Andreu, o, per exemple, Conversation Piece, Les Minguets, que el que fa és analitzar les derives
posteriors a la Segona Guerra Mundial dels projectes de vivenda social, en aquest cas de la banlieue de Lió. Passant també per un projecte de Helsinki, per un projecte de l'Àlvar Aalto de l'Hospital de Paimio, acaba aquest primer bloc, per dir-ho d'alguna manera, amb el projecte Baladia Ciutat Futura, que podríem dir que és com el contrarrelat, és com la rèplica distòpica a aquests intents urbanístics. Les següents sales el que trobem és un bloc molt centrat en el context, és a dir, que reflexiona sobre les mateixes idees, però centrat principalment en el context de l'estat espanyol. Llavors, en allà trobem tres projectes. Un d'ells és Arquitectura Espanyola 1939-1974, que és un projecte on el que faig és parteix d'una recerca sobre l'utilització per part de l'editora franquista de mà d'obra presonera, de presoners republicans, de presoners polítics, per la reconstrucció i per la construcció del país després de la Guerra Civil. A la mateixa sala trobem un altre projecte, que és Souvenir Barcelona. Jo el que he fet és construir un contrarrelat on el que faig és una col·lecció de postals de llocs que podrien ser perfectament retratables com a postal turística, però el qual faig aflorar els conflictes que han passat en aquell lloc, els conflictes, les lluites, la marginació, la lluita de classes, etc, etc. A la sala trobem tres projectes produïts a partir del context de l'ocupació palestina. Un dels primers projectes que veiem, que és el primer projecte que vaig realitzar en aquest context, és una instal·lació que es diu Real Estate, que va ser produïda precisament allà i exposada, mostrada per primer cop a Tel Aviv, i que intenta és recollir tota la meva investigació que vaig fer durant entre 2006 i 2007 sobre el terreny, de com i de quina manera l'urbanisme i l'arquitectura és utilitzat com una eina d'ocupació, com una estratègia de guerra per part de l'estat d'Israel en l'ocupació palestina. I el projecte es diu Real Estate, precisament per això, significa propietat immobiliària. Per mi era aquesta relació de propietat immobiliària, la relació que establia l'estat d'Israel i part de la societat israeliana amb els territoris ocupats. En la mateixa sala trobem altres projectes, com per exemple Nakba, 48 Nakba, que és un vídeo documental fet en col·laboració amb Sagar Malé, un documentalista amic, que en aquells moments ell portava bastants anys vivint a Jerusalem, i vam decidir fer aquest projecte conjuntament, aquest vídeo, on el que fem és entrevistar a diversos refugiats palestins que havien nascut abans del 1948, havien nascut en l'actual territori de l'estat d'Israel, però que l'any 48, després de la declaració d'independència i de la guerra posterior entre l'estat d'Israel i els
palestins i els països veïns són expulsats de les seves cases i es converteixen en refugiats. Penso que potser aquest projecte és el que més lligaria, quasi bé, amb el títol de l'exposició, no? Perquè és, realment és una població, és a dir, en aquest cas serien els perdedors de la història de què parla Walter Benjamin, que no estan ni aquí ni enlloc. El 2002 vaig fer un primer projecte sobre Rosa Luxemburg, que també està aquí a l'exposició, que és Existence Minimum. A l'any 26, el Partit Comunista Alemany, hereus de Rosa Luxemburg, decideixen erigir-li un monument i li encarreguen a Mies van der Rohe, el més gran arquitecte modern alemany. Però que l'any 33, els nazis n'arrenquen els símbols, l'estrella de cinc puntes, els símbols, diguéssim, comunistes, i el 35 l'enderroquen definitivament. I en aquesta, i en l'exposició hem incorporat una altra peça, que és el Der Toten Helden der Revolution, que és un projecte que ha fet per l'exposició, que és una nova peça a partir del monument. En aquest cas, centrada en un sol element del monument, que és l'estella de cinc puntes que estava, doncs, insertada en el frontal del monument. Aquesta idea de cinc formes geomètriques pures, sense desposseïdes en principi del seu significat polític, però que en conserven tot el seu potencial, un cop ajuntades, l'utilitzo com una metàfora en aquest cas. No? El que hem fet és una peça que el que fa és reproduir aquest moment previ, hem reproduït com si els CRUP ens acabessin d'entregar les cinc peces i les poguéssim reactivar amb tot el seu potencial polític. Bé, aquestes anades i tornades del monument és el que recull tota la fase, diguéssim, tota la sala final de l'exposició, on trobem diversos projectes sobre la Columna Vendôme. La Columna Vendôme és enderrocada, és l'acte d'iconoclàstia per mi més simbòlic, perquè es produeix durant la Comuna de París, el 1871, quan es produeix la primera revolució considerada pels teòrics com la primera revolució plenament dirigida pel moviment obrer, per el proletariat. Ens ho trobem una altra vegada el mateix, molt a prop, amb la peça sobre el monument al general Prim, projecte monument enderrocat, que és un projecte on reflexiona precisament sobre un altre procés d'iconoclàstia política molt interessant, que és quan a l'any 36 les joventuts anarquistes enderroquen una sèrie de monuments a Barcelona, el monument al general Prim. Normalment a la barbàrie, en certa manera, que és la que tanca l'exposició, que és la peça Audiència Pública, que reprodueix a escala real, a escala 1-1, la cabina per protegir Eichmann, el més gran carnisser de la història, el director de la solució final dels nazis, que en principi és una arquitectura muda, però que m'imagino que, a pesar de tot, allà dintre hi ressonen i reverberen les veus de les víctimes de la història. Thank you.